La Central del Raval, a més d'aquesta ubicació arquitectònica tan especial, està dintre del centre de la ciutat, en un barri en plena ebullició, que ens dona molt moviment de tipus de públic, perquè tenim al costat centres d'art i de cultura tan importants com el CCCB o el MACBA, i per tant aquest tipus de públic també condiciona el tipus de llibres que oferim. La Central és una llibreria especialitzada en humanitats i per tant tenim llibres de disciplines tan diferents i importants com filosofia, literatura, art, còmic, etc. Però que intenta, a més, ser un projecte de mediació cultural amb el públic lector. Per una banda, els clients més fidels del barri, del Raval i de la resta de Barcelona. Després, els visitants més ocasionals de turisme més o menys cultural i sobretot també els universitaris que, a l'estar al costat de la universitat, venen a la nostra llibreria a buscar el seu material d'estudi. Més tard, una cosa molt important per nosaltres va ser l'anar a Madrid. La llibreria del Reina Sofia ens va donar molta importància a Madrid i ara, fa molt poquet, hem obert una gran llibreria general a Callao, al centre de Madrid. Com a projecte de futur, hem ampliat la nostra oferta de llibres electrònics, que, tot i que sigui contradictori, creiem que ens hem d'adaptar en certa manera a aquest tipus de lectura i segurament aviat veureu alguna sorpresa amb algun projecte nou aquí al Raval.